Vale. Que els que heu vist el programa veieu que hi havia en Joaquín Gairín previst per moderar aquesta sessió. Ell ha estat al matí, però li ha sortit un imprevist, que li va sortir de fet ahir una reunió d'última hora pel càrrec que té de degà. Per tant, jo sóc membre del seu equip i una mica, com que aquesta temàtica l'estem treballant conjuntament en el marc del grup EDO, em va demanar a veure si podia fer aquesta sessió. Per tant, intentaré fer-la de la millor manera, jo crec que pot ser profitosa per tots. Una mica l'idea general que volíem presentar, una mica situar-nos al grup EDO. En Joaquín Gairín avui al matí ens ha fet una aproximació, no?, del que és el grup EDO. Estem ubicats a la Universitat Autònoma. Bon dia. És un grup consolidat i hem fet treballs en diferents línies i una d'elles ha estat vinculat a la creació i gestió del coneixement des de gairebé, crec, que el 2001-2002. I des de pràcticament el 2005-2006, que va començar aquí al CEC fer tot el moviment del programa Compartim, vam començar a anar col·laborant i ja la col·laboració plena va ser el 2010, que vam fer el primer congrés EDO. Aquí teniu les publicacions que hem anat traient fruit d'aquests congressos. Una mica el que hem pogut anar veient amb aquestes publicacions és quina ha estat l'evolució de tot el que està vinculat amb la formació a les organitzacions i sobretot com la gestió del coneixement cada vegada ha anat prenent un rol més important en el que és aquesta formació i en el que és el desenvolupament tant professional com de les pròpies organitzacions. Fruit dels treballs i recerques que hem anat fent, va sortir aquesta publicació. L'objectiu no és vendre la publicació perquè és d'accés gratuït, és d'una recerca finançada pel Ministeri, és d'accés obert, que si algú li interessa us passem el link. La idea bàsica d'aquesta última publicació és, una vegada ja havíem analitzat què són els processos de creació i gestió del coneixement, quins són els agents que intervenen, quines són les variables més importants, vam focalitzar-nos i analitzar, bueno, comunitats de pràctica. Si tenim la necessitat a nivell organitzatiu, perquè sabem que tenim coneixement però aquest coneixement no arriba on hauria d'arribar, quina eina podem trobar? Doncs comunitat de pràctica ens va semblar que era una de les eines que permetia compartir el coneixement que ja tenien els professionals de l'organització i al mateix temps crear nou coneixement. Per la idea una mica també del que ens deien en la taula anterior, que el coneixement dintre d'una organització cada 5 anys caduca, la comunitat de pràctica, com crear-la, desenvolupar-la i al final també avaluar-la, ens permetia aquesta idea de anem aprofitant el coneixement que tenim, anem-lo compartint i de forma conjunta entre el que tots sabem anem creant nou coneixement que sigui útil i adaptat a l'organització. També vam fer aquest document que una mica pretenia ser una guia d'autoavaluació perquè sí que ja teníem consciència, coneixement pels congressos que havíem anat fent, experiències que es presentaven, de que comunitats i d'experiències de creació i gestió del coneixement ja n'hi havia, eren existents i no era una cosa nova, ja era una cosa que estava dins de les organitzacions. Per tant, ens vam plantejar crear aquesta eina que permetia a les comunitats ja existents identificar d'alguna manera en quin estat de desenvolupament es trobaven i a partir d'aquí donar-los també instruments, eines, que els permetessin saber quins elements podien aplicar o podien tenir en compte a l'hora de poder canviar i modificar de fase. Tot això ho vam fer a partir d'un estudi que va finançar l'Escola d'Administració Pública, en aquest cas, que vam detectar juntament amb el CECFE i l'Agència de Salut Pública o Protecció de Salut, amb el Dani, que està aquí davant, però mai em sé el nom exacte perquè va canviant. Bé, vam treballar amb ells i vam identificar una mica quins eren els factors que garantien l'èxit de les comunitats. A partir d'aquí vam poder elaborar després, amb aquest recull o informació prèvia que ja teníem, aquestes dades, vam poder elaborar aquesta guia. Una mica la guia llavors es compon d'aquests dos instruments, una seria la llista de comprovació, que permet identificar en quina situació es trobaria la comunitat de pràctica, trobaríem una fase de gestació, fase de desenvolupament o fase de consolidació, que parlaríem ja d'institucionalització del que és aquesta activitat dintre de l'organització, i una mica els elements que aniríem veient o tractant en cada una d'aquestes fases o que aniríem analitzant per saber en quina fase o situar-nos en cada fase serien qui compon la comunitat, quina finalitat té aquesta, quines condicions, perquè identificàvem que hi ha algunes condicions vinculades, per exemple, amb com es produeix aquesta col·laboració, com són aquestes intervencions, si hi ha una regulació de quines són aquestes intervencions, hi ha una distribució de rols, hi ha la presència d'un moderador, hi ha la presència
d'algú que s'encarrega d'anar motivant, d'anar fent que la gent participi i aporti el coneixement. Quines són aquestes condicions que calien i en funció de les que trobem en cada moment podem identificar que ens trobem en una fase o una altra. I finalment també hi ha tot el vinculat al propi funcionament. Aquí hi ha la distribució de rols que us comentava, però també quines normes estableix. Una vegada la comunitat va tenint una institucionalització major, normalment també les normes o com es crea com una cultura dintre de la pròpia comunitat. Aquestes normes a vegades són explícites, a vegades són implícites dels membres que ja les coneixen, però la qüestió és que tothom les té clares. Per tant, aquí ubicaríem en quina és la fase i finalment després teníem aquest qüestionari general d'autoavaluació que el que ens permetia és, a través d'indicadors vinculats a les quatre dimensions generals que vam trobar que influïen en l'èxit de les comunitats de pràctica, d'alguna manera poder anar elaborant estratègies que servissin a aquelles comunitats que estan en una fase de gestació, doncs passar a una fase més de desenvolupament, i aquelles de desenvolupament, doncs de consolidació i d'institucionalització, que no sigui una experiència efímera, que s'ha creat una comunitat, hem elaborat un producte de coneixement o hem resolt un problema que teníem, però això neix i se'n va, sinó, bueno, si això ens ha funcionat, anem a veure de poder anar identificant quins són aquests problemes i poder anar treballant de forma continuada. Tampoc vol dir que les persones que estan en aquesta comunitat sempre siguin les mateixes. Sempre parlem d'un col·lectiu ampli, bueno, tots vosaltres al final esteu més o menys vinculats amb activitats de gestió del coneixement, hi ha un col·lectiu ampli i normalment qui participa en la comunitat acaba sent un col·lectiu més reduït. Per tant, la gent que va participant a la comunitat pot canviar, però la idea seria que es mantingui en el temps l'estratègia que seria la comunitat com a mecanisme de creació i gestió del coneixement. Dit això, que és una mica explicar d'on venim o què és el que hem fet, al final no fem res nou, comentàvem avui al matí, gestionar coneixement es fa des que la humanitat existeix, perquè hem d'anar traspassant el coneixement a d'altres generacions, ara en aquest cas, com que evoluciona tan ràpid, ens ho hem de passar dins de la mateixa generació i dins de l'organització si volem evolucionar. Però arribats a aquest punt, ara ens centràvem en dir, bueno, ara ja sabem què són les comunitats de pràctica, sabem més o menys com funcionen, quins són els elements d'èxit, i dèiem, doncs anem a identificar ja un pas més bones pràctiques en creació i gestió del coneixement. I en aquest cas, des de l'Escola d'Administració Pública, ens han donat suport per identificar a nivell de l'administració catalana, suposo que tots aquí més o menys veniu de Catalunya, hi ha algú que sé que no, però us portem aquí també un document, perquè estem fent aquest mapa, bueno, fem un mapa de bones pràctiques per identificar tot el que s'està fent a nivell d'administració catalana. Amb alguns potser hem contactat, dels que esteu aquí, si algú de vosaltres considera que també teniu una activitat de gestió del coneixement i voleu figurar en aquest mapa, que al final serà públic, nosaltres hem posat aquest document per si voleu deixar el registre. O si ens deixeu les vostres dades, us el fem arribar online i així tenim també el recull. Però una mica la idea és, estem ja acabant de perfilar aquest mapa, però volem identificar les bones pràctiques. I aquí és on volem generar una mica el debat o la manera de que entre tots puguem definir què són bones pràctiques. Nosaltres hem fet una revisió de bibliografia i hem trobat que els criteris per definir una bona pràctica, ja sigui en l'àmbit de la gestió del coneixement, que no hi ha massa informació sobre les bones pràctiques en si, ja sigui en altres àmbits, com vinculats, per exemple, a treball social, o poden ser també bones pràctiques en l'àmbit de la medicina, hem trobat que hi ha criteris per definir-les. I els criteris una mica es resumirien en aquests, no? Bones pràctiques que siguin, serà quan reuneix un criteri d'innovació, per tant és nou per a l'organització o pel context, és efectiva i útil, sostenible en el temps, bueno, aquí les podeu veure. Una mica ara el que jo us volia plantejar és amb Kahoot, no sé si heu treballat amb Kahoot, les vostres organitzacions, una mica seria que valorem entre tots quins són o creieu que són els criteris que haurien de tenir en compte a l'hora de valorar que una pràctica no és simplement una bona pràctica, sinó que la podem valorar com a bona pràctica i una mica discutir sobre aquests criteris. Són 15 preguntes, són 15 criteris els que nosaltres de moment hem identificat a la bibliografia i a partir d'aquí anirem treballant. Els que ja heu treballat amb Kahoot ja sabeu com funciona, els que no, us demano si teniu el telèfon mòbil a mà i hauríeu d'entrar a través del buscador, no sé com es diria, del Safari en els iPhones i del navegador,
gràcies. A través del navegador hauríeu de ficar Kahoot, tal com està escrit aquí, .it. Suposo que amb la connexió anirà bé. Hi ha els wifis. I una vegada us entri, si ara això no falla, per allò del directe, heu de ficar aquest codi que surt aquí dalt. I a mesura que l'aneu ficant, aquí anirà pujant el nombre de jugadors. La Beatriz, ja està, la Cris, EPC, Cegfe Robert. Hi ha més gent, eh? Sí, sí, sí. És que ens han dit que acabem en mitja hora. Tenim temps. Queda mitja hora. Tenim 20. Hi ha algú més que estigui en procés? O tots els que volen estar ja estan? 21. Com? Però el codi serà, es veurà mentre estan? No, jo crec que no. Bé, tenim 21 jugadors, algú més està intentant i no li entra i l'esperem dos segons. Ai, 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 ai. Hem de millorar el wifi del CF, que hi ha el director aquí. Només hi ha wifi per la gent del CF, pels de fora no. A mi també m'ha anat bé. Hi ha algú que va entrant i sortint perquè puja 24, 25, 24? Vale, comencem. Aniran sortint els criteris i el que us demano és que valoreu en cada cas, és molt fàcil, sí o no. Tal com queda configurat per defecte amb el Kahoot, el sí sortirà vermell i el no queda blau. Ho dic perquè no us fieu del color, que a vegades associem no amb vermell. El sí serà el vermell, el no serà el blau. Comencem amb el primer criteri. Filita en català però viu en anglès, are you ready? Suposo que sí. Innovadora, creieu que una bona pràctica ha de ser innovadora? Tenim 20 segons, però si responem tots, salta. ¿21 consideren que sí? Contra 7. Següent criteri és que sigui efectiva o útil. Veig que s'ha anat sumant gent, des que hem començat. Això està clar que sí que ho ha de ser. Sostenible en el temps. Ara podrem parlar dels matisos. I els matisos es veuen, eh? Recursos propis. Sembla que no és necessari. Transferible a altres contextos. En aquest cas parlaríem de la pràctica.
23 contra 9. Inclou la perspectiva de gènere. Participativa. Ha de tenir avaluació continuada, avaluació final, no ha de tenir avaluació. Intersectorial, interprofessional. Respondre a una necessitat real. Aquesta sembla que està molt clar. Promou el treball en xarxa. Genera aprenentatge en els participants. Genera productes tangibles. Una mica entès com que hi ha un resultat al final. Amb alta implicació dels seus membres. Per això, perquè aquí davant hi ha un grupet que van discutir, no? Per l'última, rep suport institucional. Ah.
Doncs aquí s'acaben les respostes. Jo guardo els resultats per si després els voleu. Aquí tenia els resultats, jo me les he apuntat. Si anem als criteris que tenia algun lloc, clar, aquí sí que vaig mirant els criteris i ara aquí és on ja demano que la participació sigui encara més activa. Ara era activa només amb el dedo índice, ara serà activa de que anem pensant entre tots. Home, m'ha agradat sobretot, i és que la vam deixar ja crec l'última expressament, la del suport institucional, que fica 20 a 13. Clar, nosaltres quan ens trobem amb les pràctiques ara, hi ha pràctiques que sembla que tu quan les llegeixes i les revises estan molt bé, però nosaltres revisàvem els criteris que marca la bibliografia, tot i que aquí no hi cabia i no està, i parlava del suport institucional i veig que ha sortit un resultat de 20 a favor i 13 en contra. Llavors, creieu que una bona pràctica, si no té el suport institucional, es pot considerar, o sigui, una pràctica sense suport institucional es pot considerar bona pràctica? Per què sí? No hi ha el micro? El Dani té moltes propostes. Sí, sí. Jo soc dels 13 que ha votat. Jo ho dic per experiència. Nosaltres portem 9 anys fent treball col·laboratiu en comunitats de pràctica i de suport institucional no sempre hem tingut. I algunes de les pràctiques de les comunitats, els seus productes han sigut realment innovadors i han sortit sí o sí, s'han compartit sí o sí, perquè avui en dia és impossible que no circuli el coneixement igualment. Per tant, jo crec que, òbviament, amb suport institucional surten, però sense també surten. Per tant, aquesta és la meva opinió. Hi ha algú que considerés que sí que té de tenir suport institucional? Nosaltres quan revisàvem aquests criteris sobre bones pràctiques, sí que és cert que no eren en l'àmbit de la gestió del coneixement, que és un tema dins de les organitzacions també fins a cert punt emergent. Per tant, es considera, revisant la bibliografia, que aquest suport és necessari, perquè si no la bona pràctica no s'institucionalitza. I realment ens va semblar interessant dur-ho a debat per això, perquè coneixem experiències de bones pràctiques, que a vegades inclús heu tingut en contra a la institució, però heu sabut anar-ho treballant i heu tingut èxit. Llavors, els que consideren que sí que cal el suport institucional per tenir una visió en contra i generar debat, que estem a una taula de debat. Tot i que només estic jo a la taula. Ara ningú s'atreveix a dir que ha dit que sí. Allà, mira, hi ha dos. Sí que trobo que és totalment necessari el suport institucional o de l'alta direcció, perquè si tu fas una proposta i te la bloquegen, et diuen que no, o et diuen sí, però quan acabis la jornada, ostres, la motivació al final amb el temps va caient i es van morint les coses. Almenys, o el suport institucional, no en plan dir-te sí, però facilitar-te la vida. I com es pot aconseguir aquest suport? Perquè si identifiquem que la bona pràctica o la pràctica és una bona pràctica, però li falta aquest suport institucional, quins elements o quines eines hi podria haver per aconseguir aquest suport? O creieu que es podria fer? Aquí hi havia també una intervenció. Sí, jo és que hi he estat dubtant entre el sí i el no. Llavors dic, bueno, ho has d'explicar. He posat un sí, però hi he estat dubtant. A veure, jo entenc una bona pràctica com a algú molt general. Són maneres bones de fer les coses, noves maneres, nous procediments, protocols, etcètera, etcètera. Però jo entenc que en organitzacions grans, si no hi ha un suport institucional, no es visibilitza i no s'aprofita aquesta bona pràctica. Llavors, no sé, en administracions com la meva, i jo suposo que com la de molts d'aquí o tots d'aquí, tothom està inventant la roda. Vull dir, hi ha molt bones pràctiques, però ningú les conec o les coneix, i és una llàstima que sense aquest suport i aquests canals de visibilització no ens puguem aprofitar tots i avancem més ràpid. L'única manera, aquest és el meu apunt.
Perquè aquí a mi em porta, no sé si algú més té alguna aportació sobre el criteri aquest suport institucional, però que sí que ha anat sortint és innovador, i en innovador sí que s'ha coincidit, bueno, no massa, hi havia menys vots, però 21 heu dit que sí, 7 heu dit que no, però la pregunta que jo em faig, quan aquí parlem d'innovador, ens referiríem a que genera, com ara deies en l'última intervenció, nous protocols, noves maneres d'actuar, o la bona pràctica la consideraríem innovadora per la metodologia que està utilitzant? Perquè al final el protocol o el que elabori vindria a ser el producte, no? Quan dèiem genera productes tangibles, que aquí també hi ha hagut una mica de divergència. Però innovador què consideraríem que ha de ser? Veig allà darrere hi ha una aportació. Al voltant de tot això, una bona pràctica ha de tenir resultats, si no, no és una bona pràctica. Una bona pràctica no és una idea, una bona pràctica és una idea portada a la realitat i que obté resultats. Un criteri, aquest últim que has dit, que no el veig aquí. Sí, sí, últim. Resultats tangibles. Resultats tangibles... No, no està aquí. No està aquí. Però estava en el... Però estava. Sí. Jo crec que aquí ha quedat per sota. Curiós, però realment una bona pràctica ha de tenir resultats. El fet de que tingui suport, el fet de que sigui un treball en xarxa, el fet de que sigui participativa, són criteris addicionals. El criteri principal és que tingui resultats. El suport institucional l'hauria de tenir una bona pràctica que té resultats. Per aquí van entrant amb els resultats, que nosaltres quan ens reunim tenim les discussions en el grup d'investigació, clar, i aquí veia el Dani que feia algunes cares, parlem de resultats tangibles, però a vegades l'aprenentatge que es pot generar en les persones que participen pot no ser un resultat tangible, però també és un resultat que potser es pot valorar o d'alguna manera és un resultat per la pròpia organització. Tenir persones més ben formades, que com veiem abans, ja no és la funció del Departament de Recursos Humans fer formació i anar fent píldores formatives, sinó generar altre tipus d'activitat que d'alguna manera generes aquest aprenentatge informal, afavoreixes l'autoformació a través d'accés als cursos MOOC o altres recursos que ens estaven explicant prèviament. Per tant, quan parlem de resultats, aquí us havíem ficat resultats tangibles, quins resultats més podem tenir en compte? La literatura diu resultats tangibles, però quan parlem de creació i gestió del coneixement, tots els resultats han de ser tangibles. Els que heu votat que no, que heu sigut 8, que no ha de tenir resultats tangibles, és perquè considereu que pot tenir resultats d'altre tipus o perquè heu considerat... Un altre cop aquí al mig. A veure, jo amb aquest també he dubtat i finalment he votat que no. Llavors, a veure, evidentment amb una organització hem de tenir un resultat perquè, a veure, necessitem tenir un producte. Però és que per mi no tot és un producte tangible. Vull dir, només... Per exemple, tot l'efecte que provoca en el desenvolupament de les persones i en el desenvolupament del seu talent, de la seva iniciativa, el fet de participar en un procés de creació o cocreació d'una bona pràctica, ja significa un guany o un canvi per a l'organització. Vull dir, aquesta persona ja ha crescut. Que sigui o no tangible, doncs jo encara no he trobat l'instrument per medir-lo. Encara que al final la idea o el protocol o el fet o l'aplicatiu o el que sigui falli, vull dir, no funcioni. A lo millor allò que no funciona serveix de base perquè altres l'agafin i portin a fi algo tangible. O sigui, com que m'he ficat en aquest bucle, jo penso que només el fet de voler avançar, voler innovar i replantejar-se, millorar coses, per mi això ja és un resultat. Però llavors en aquest sentit, si parlem de que el resultat no és tangible però el que queda potser és l'essència de que generi una altra pràctica, llavors potser estaríem considerant que el fet de que no hi hagi resultat tangible seria, és una pràctica, és una experiència sobre gestió del coneixement, però encara no seria una bona pràctica, i la bona pràctica seria quan ja realment es generen resultats tangibles, resultats, per allà ara veig que diuen que sí, la persona que abans ha fet l'aportació que creia que havia de ser així. I després aquí afegiria més, i aquest és una mica el tema que jo més he treballat,
aquest resultat ha de ser només útil per aquells que han participat o ha de poder ser transferible a altres contextos dintre de l'organització? Perquè això és a vegades, i crec que ha anat sortint a les intervencions que dieu, sobretot quan parlàvem del suport institucional o de la gerència, del fet que moltes vegades el resultat, el producte, si no hi ha aquest suport, es queda reduït o limitat a aquelles persones que hi han participat, quan realment qui en pot sortir beneficiat és un col·lectiu molt més ampli. Ens podem trobar a vegades comunitats de pràctica, nosaltres com que anem treballant amb el CECFE coneixem bastant, comunitats que engloben col·lectius de centenars de persones, a la comunitat estan participant i de forma activa doncs una trentena, 40 persones, 50, i aquest resultat aquí sí que s'ha planejat a nivell del centre d'estudis jurídics, es fan aquestes activitats anuals que es fa doncs difusió del producte que s'està elaborant. Clar, aquí hi ha el suport institucional. Per tant, el suport institucional garanteix d'alguna manera aquesta transferència del resultat, del producte, del coneixement generat cap a tot el col·lectiu. Si no hi ha suport institucional, parlaríem de que no hi ha transferència d'aquest coneixement o podem trobar altres mecanismes de transferir-lo? Una mica les preguntes també van en funció de l'experiència que teniu en els vostres contextos. Bueno, hi havia una paraula allà darrere i després tornem aquí amb tu. Podràs pujar aquí dalt. A veure, respecte al suport institucional, clar, depèn com plantegis l'estructura de la xarxa, no? Perquè si l'estructura és oberta i qualsevol persona de la xarxa pot generar una comunitat de pràctiques i aquesta comunitat fa difusió pròpia via la xarxa, el suport no el necessita, simplement altres professionals han de cercar el coneixement i trobar-lo. És a dir, que jo crec que és un tema de com estructures tu la teva xarxa, no? Vale. I respecte a la transferència, l'efecte dels resultats, un mateix, no? Perquè a la taula anterior em parlaven de l'error, no? I parlant amb una col·lega de l'empresa privada, m'explicaven una anècdota, un grup de pràctiques que acaba recomanant l'aplicació de com s'ha de fer una cosa des del punt de vista tècnic impecable i quan la baixen els professionals que l'han de fer servir no la fan servir. I si tu ho analitzes, el que m'explicava és que era correcta la conclusió, però després la gent no se li feia còmode el que recomanaven, no? És a dir, que al final has d'assumir també que potser el producte no té èxit. Hi havia també una paraula aquí davant, però una mica a partir del que comentes i ha sortit també, i llenço també la pregunta, hi havia una paraula aquí. Bueno, amb el que comentes, hi ha també una part que em pregunto, clar, parlem de què és bona pràctica, un criteri que ficàvem també era que fos intersectorial i interprofessional, i aquí també sortia la cosa molt, molt divergent, sortien 20 persones que heu dit que sí, 13 que heu dit que no cal que sigui així. No sé si potser el fet de que només fos aquí un equip tècnic el que dissenyés sense tenir en compte la base pot haver entorpit o no, però bueno, aquesta ara quan hagis participat retomarem aquesta pregunta. Jo igual avui estic molt filosòfica, però clar, bona pràctica, jo no l'entenc com un producte que el toqui, l'entenc com algo també una mica més obert, són una nova manera de fer les coses o una manera millor de fer les coses o de replantejar-se algo que s'està fent. Per això feia servir la paraula protocol, perquè mira, és una cosa molt etèria. És que jo crec que al marge del suport o no de l'institució, quan la persona en el seu dia a dia té un problema i coneix d'algú que ha resolt aquest problema o que li pot ajudar a resoldre aquest problema, si té antiguitat i té els canals i les xarxes socials d'on està, troba i es posa en contacte amb aquell col·lega, amb aquella àrea, ja sigui afín o no, que li pot ajudar. És a dir, que la connectivitat existeix al marge i el compartir aquestes bones pràctiques existeix al marge de recursos humans i al marge de les gerències o de les direccions generals. L'únic és que jo crec que amb aquest suport ho fem més fàcil i ho aprofitem millor. En comptes de que sigui una cosa d'inèrcia o de casualitat o de coneixements, doncs llavors
bueno, pues, pues, creem o fiquem o localitzem un espai, ja sigui plataforma, ja sigui foro, ja sigui el que sigui, per tal de que es puguin visibilitzar i es puguin fer arribar a tothom. Mm. És aquest el meu... O sigui que, vulguem o no vulguem, les bones pràctiques es donen cada dia. És aquest el meu... I haurien de... Bueno, no, anem a la pregunta que havia llançat. Si creiem que les bones pràctiques han d'englobar només un col·lectiu professional o podrien ser més intersectorials, interprofessionals, interdepartamentals, una mica el criteri l'havíem d'escurçar, però seria d'englobar professionals de diferents perfils, diferents àrees, o és bo que siguin tots del mateix àmbit? Com ho considereu això? No sé, per l'experiència que tingueu. Perquè aquí ha sortit les valoracions de 20 que considereu que sí, 13 que considereu que no. Algú que hagi considerat que sí? Jo volia tornar sobre el tema de la suport de l'organització institucional. Vale. Una bona pràctica pot ser una pràctica, segons com la definim, no? Que la faci un grup de professionals, que sigui perfecta, que estigui ben dissenyada, que el contingut sigui adequat, però si valorem quina és la diferència entre l'impacte potencial d'aquesta pràctica i l'impacte aplicat, és indispensable el suport de l'organització. No? Hem tingut aquí tres exemples. Jo no m'imagino Telefònica i amb la seva universitat i l'impacte d'11.000 estudiants amb un projecte que tenen, o Microsoft o la Caixa, sense el suport de l'organització. Vull dir que, i parlar, si l'organització dona suport, jo canviaria, l'organització no ha de donar suport a una iniciativa, a un bolet que surt de la bona voluntat d'uns quants treballadors, l'organització és la que ha de crear aquestes oportunitats. Vull dir, no és donar suport a una cosa que surt. Jo, com a organització, igual que han explicat aquesta gent, dona i s'ho creu, sobretot s'ho creu, i diu, no, això ha de sortir així. Vull dir, no, l'impacte real de la pràctica també és un element essencial de si és una bona pràctica o no. Una pràctica excel·lent que arribi a 10 persones serà una pràctica excel·lent, però no podríem definir-la com una pràctica molt bona pràctica. Alguna cosa ha fallat i probablement és el suport institucional. Perquè en el cas d'aquestes pràctiques que potser queden reduïdes a un context petit, la manera per això de transferir aquesta manera de treballar, clar, aquí parlem ja no únicament del que seria el resultat, el producte tangible, que estàvem abans més centrats, sinó la pròpia manera de treballar que acaba generant aquest producte, ja sigui tangible o sigui aquests productes no tangibles que també considerem que són bons. Quins mecanismes trobem a nivell de les organitzacions per poder transferir això? O sigui, per poder fer que aquestes pràctiques es puguin aplicar en altres contextos, que no quedin limitat al nostre context. Trobem que hi ha alguna via que nosaltres hem descobert, ho hem trobat, i crec que per això l'EDO i el CECFE hem fet simbiosi amb que fer aquest congrés que anem organitzant bianual i fem després aquesta jornada també bianual l'any de por medio. Clar, hem trobat que és una bona manera perquè aquí ens trobem professionals tant acadèmics com de la pràctica que anem compartint coses que fem i sempre acaba hi havent gent que genera relacions, no relacions professionals, les altres no les coneixem, però professionals sí que veiem gent que venen i després presenten coses conjuntes a vegades o que ens troben en d'altres llocs i ens parlen, no? de que hi ha aquesta oportunitat. Però a nivell de l'organització pròpiament, quin mecanisme es pot establir o com podem assegurar que aquest criteri que sí que transferible s'ha de poder aplicar a un altre context? 23 dèieu que sí, però 9 dèieu que no. Llavors parlaríem que les bones pràctiques han de ser sempre contextuals, han de ser aplicables allà i no es poden replicar, o les bones pràctiques han de poder ser aplicables, i com que estàs dient que no... De la transferibilitat, no? Jo estic a l'àrea de drets socials i tenim un banc de les bones pràctiques. Justament el dia 16 de juny farem la sessió de reconeixement a les 10 bones pràctiques d'aquest any. La Carmina? Amb la Carmina Català, sí, és la cap del meu departament, no? I en quant al tema de la transferència, els aspectes que nosaltres treballem a la transferència justament amb les pràctiques que es presenten és que hi ha una sessió final de retorn amb les persones que presenten les bones pràctiques i se'ls suggereixen llocs on poden presentar aquestes bones pràctiques a nivell de congressos, a nivell
del que sigui, no? Per exemple, ara que es farà el tema de Vic, que hi ha tot el tema d'acció social, que presenten accions, doncs allà, per exemple, s'ha aconsellat que presenten en funció també de la temàtica de cada pràctica, no? Tenim espais com el CO2, que és compartir coneixement en format reduït un cop al mes, que duren mitja hora, un quart d'hora per presentar, un quart d'hora per debat, en què es convida tothom de l'àrea també, també se'ls anima. Tenim la pàgina del portal del professional on se pengen totes les bones pràctiques, per tant, depèn de cada situació, depèn de cada context, però sí que reflexionem i sí que veiem que és un tema que encara costa. El fet de transferir i passar a altres contextos, pues costa, no? I s'ha d'animar molt els professionals. Bueno, és una de les assignatures pendents i que hi ha que lluitar, no? Però que els àmbits són diferents i els llocs diferents. Perquè aquesta transferència, bueno, ja que estàs, clar, quan volem passar a l'altre al context, podríem aprofitar els mateixos professionals que potser han estat generant aquella bona pràctica per alguna manera assessorar aquells altres que potser podrien estar-la implementant? O és, bueno, hi ha aquesta bona pràctica, la difonem i l'altra la rep i mira com la rep i intenta allò apropiar-s'ho? Cada situació és diferent totalment, no? Hi haurà pràctiques que caldrà l'acompanyament in situ i la supervisió. A veure, per exemple, ara amb l'Institut Municipal de Serveis Socials hi ha un projecte que es diu Transfer, vale? Acompanyar una bona pràctica grupal de centres de serveis socials que han fet molt bon treball grupal, que tenen molta seguretat i estan fent un acompanyament tutoritzat a centres que no tenen grups. D'acord? Això pot ser un exemple. Hi ha d'altres que no farà falta res, que està tot documentat i que directament un pot agafar-ho, pot transferir directament al seu context. Depèn, jo crec que no hi ha una regla general, no? Vale. Bueno, jo crec que hem treballat, perquè em diuen que hem d'anar acabant, que anem amb el temps, ja em passo un minut. Més o menys hem tocat els punts que han sortit així més divergents. Jo crec que on hem tingut més interès ha estat en el suport institucional, que pel que he anat dient i anava prenent nota, però d'alguna manera això ens influeix. El fet de que siguin resultats tangibles, sembla que si el resultat és tangible pot aconseguir més suport institucional i al mateix temps aquest suport garantirà aquesta transferibilitat, que d'alguna manera, vaig d'alguna manera, perquè tot crec que potser sembla que va lligat perquè hem anat lligant les idees, garantirà que hi hagi aquesta transferència i per tant un major impacte. Sí? Llavors, parlàvem de la idea de l'intersectorial professional, que no ha acabat de sortir res, però jo sí que potser el que em quedo de la intervenció que hi ha hagut, que quan volem generar, perquè sí que ha sortit, respon a una necessitat real, heu votat 32 persones que sí, potser la idea que jo m'emporto per l'experiència o el cas que ens han explicat és que si aquesta necessitat real existeix, quan la volem resoldre hem d'implicar aquelles persones que tenen directament la necessitat. Potser a vegades no hem d'extreure la necessitat, i s'ha dit crec que a la taula de... no va dir del matí, però encara estem al matí, a la taula del matí que parlaven de resoldre els problemes amb les persones que tenen la situació davant. Potser a vegades volem resoldre el problema i volem donar la recepta, i ara anem a l'ús de la recepta, des de fora generar la solució, i el que ens permet precisament la creació i gestió del coneixement i el treball en xarxa, que també l'heu votat amb 30 positius, és aquest treball intersectorial o interprofessional. Però a mi m'ha continuat quedant el dubte, perdoneu que ho digui, de per què 13 persones consideren que no és el més important el treball intersectorial o interprofessional. No sé si ja per acabar algú vol dir-me alguna cosa al respecte d'aquest punt, dels que han votat que no, i si no, com que si no ens renyarà el Jesús, o sigui, encara no està aquí. Algú dels que han dit que no seria necessari? Per què creieu que no és necessari? Ara ningú s'atreveix. Això sembla a l'universitat, quan demanem als alumnes i tots callen. Mira. Bueno, si ningú s'atreveix, doncs deixem aquí la taula de debat. Jo, com us comentava, portem aquí aquestes fitxes que potser omplir-les... N'he portat bastantes, per si molts voleu escriure moltes. El que passa que escriure a mà jo entenc que potser és un rotllo, ja ve el Jesús a dir-nos que acabem, pot ser molt pesat fer-ho, per tant, si algú considera que estan fent una pràctica sobre gestió del coneixement, no us hi ha arribat al nostre correu i per tant no ens l'han pogut fer arribar, si voleu, jo deixo ara aquí aquestes fitxes, podeu ficar les vostres dades i us la farem arribar online d'aquesta manera. Jo crec que completar-la serà més fàcil que si ara us heu de ficar aquí a escriure molt. Per tant, fins aquí la taula aquesta de debat
I moltes gràcies per la vostra assistència. I quan tinguem els resultats també de l'estudi que estem realitzant sobre el mapa de bones pràctiques, de pràctiques, el mapa serà de pràctiques, identificarem després aquestes bones pràctiques, amb els criteris una mica que ara estàvem discutint. Tot serà publicat i suposo que des de l'escola difondrà els resultats, però també des del CECFE i des d'EDO, si ens aneu seguint a través de les xarxes, també us farem arribar els informes finals. Moltes gràcies per la vostra assistència. Gràcies.